aquest projecte hi participen escoles de disseny perquè hi ha un interès important en crear un diàleg entre el disseny, que és una disciplina molt potent a Barcelona, i el món de l'òpera. Llavors és molt interessant per nosaltres que persones que estudien i que no han tingut contacte previ amb el món de l'òpera hi entrin per primera vegada i aporten una mirada nova, aire fresc i maneres de fer que crec que enriqueixen a totes dues bandes. Aquest any comptem amb 3 escoles, que són l'ISABA, IED i l'ACI. Sempre busquem que hi hagi alumnes de diferents disciplines dintre del disseny, perquè això ens proporciona un element molt enriquidor de cara al diàleg amb la posada en escena. Hi ha una cosa molt important que hem après amb aquest projecte, que és un projecte professionalitzador. És un projecte que està clar que té una vessant pedagògica, és a dir, hi ha un aprenentatge, però que aquest aprenentatge és bidireccional, és a dir, és cap als alumnes i dels alumnes cap al món de l'òpera. Les escoles de disseny tenen la funció, o se'ns ha donat la funció, d'intervenir en un procés en el que no és típic d'una escola de disseny i en el que, al igual, podem aportar una manera diferent de fer. Ja sigui perquè tenim talent jove, que és l'estudiant, ja sigui perquè el nostre procés és diferent el que es fa en una òpera o en un procés més artístic. Tots aquests coneixements i aquestes procedències també dels alumnes molt diferents, d'àmbit més gràfic, d'àmbit més d'interiorisme, arquitectura, més artístic, belles arts, hi ha com una visió més tècnica i una visió més artística i es van fusionant i es van retroalimentant totes. Es qüestionen coses des d'un altre punt de vista i des d'una altra generació, potser. Jo em noto, hi ha un salt generacional. També tenim una directora d'escena més jove i crec que el que aporten és una nova mirada. Trobo que ens donen una precisió, una pulsació i una força que en aquest projecte ens ajuda molt. Són el nostre futur. Les escoles, en aquest cas, estem formant els nostres següents professionals. Nosaltres vam fer un procés que va començar en entendre molt bé el llibret i l'òpera que teníem entre mans, fer tot un procés, com fem amb el disseny, de documentar-nos, d'investigar, de descobrir, i a partir d'allà l'hem anat acotant en base d'idees que hem hagut d'iterar diverses vegades, de dir, ostres, tinc una bona idea i aquesta ara ja no em serveix. O sigui, fem un anàlisi del que vol dir la peça i el que veuen els estudiants i com ho afrontem també. Un fet molt determinant és l'espai que tenim, perquè, clar, són espais molt diversos i a partir de com distribuïm l'espai també ens anava generant com havia de ser aquest espai. O sigui, és tenir sempre en compte el que és el contenidor per arribar fins al contingut. Una vegada cadascú tenia una mica definida la seva parcel·la, cada 2 o 3 divendres ho posàvem tots junts i la manera interessant ha sigut com interactuaven uns amb els altres. Nosaltres hem vist moltes coses de vestuari que ens han interessat i ha contaminat tota l'escenografia. Ha sigut una manera plural de treballar tots junts, però cadascú en la seva parcel·la. Els alumnes han viscut el procés creatiu d'una manera diferent a com estan acostumats. Els processos de disseny sembla que parteixen una mica més de l'ordre, no? Tenim un briefing i la cosa comença ordenada. Després també podem tenir els nostres moments caòtics. Però en aquest procés creatiu que hem fet, clar, hem partit més aviat del caos. I alhora també uns tempos molt llargs per ells. No estan acostumats a estar també 6 mesos amb una problemàtica que no acaba de definir-se, poder fins als últims moments. Realment, quan s'ha començat a construir, hem començat a fer coses, confeccionar i anar a assajos, estan prenent consciència que és una cosa de debò i realment molt guai, perquè s'han implicat molt. I ara toca entrar a muntar i fer-ho. Ara comencen a entendre el que vol dir el projecte òpera. El projecte òpera realment s'entén quan estan sentats i senten cantar i veuen la feina que hi ha del director musical, del músic, del director d'escena, de l'il·luminador. Crec que és un projecte que el que volen és arribar al final i veure què passa quan estigui tothom sentat, l'audiència, i tanquen els llums i comença l'espectacle. Jo crec que enyoren i desitgen arribar a aquest punt. El procés és molt enriquidor per totes les parts, crec que està molt bé perquè és un projecte que involucra molta gent, llavors del diàleg n'hem après moltíssim, els uns dels altres, ja no només de com funciona fer una òpera i tots els condicionants que has de tenir en compte, sinó també a relacionar-te amb gent que treballa d'una manera diferent a tu. Vull afegir que crec que és una idea molt potent i vull agrair que impliquin aquestes escoles d'art. I vull afegir això, donar les gràcies per aquesta gran idea, perquè repercuteix al final.
Jo sempre penso, és això, i és el que els hi transmeto a les noies, a les alumnes, que tant de bo jo quan estudiava hagués tingut una oportunitat així, perquè, hòstia, m'hi hagués pogut recrear molt guai.